Benvinguts a aquesta tertúlia de divendres 13 de desembre, dia de Santa Llúcia, 61a tertúlia de la temporada. Manresa compta amb un nou carrer al barri de la Sagrada Família que en un futur tindrà continuïtat com un passeig que connectarà amb la futura avinguda dels Països Catalans. Es diu carrer Pilar Bertran. Però qui va ser aquesta dona? Doncs va ser la primera bibliotecària que va tenir Manresa. Ella com a directora quan van obrir les portes de la Biblioteca Popular de Manresa el 6 de desembre de 1928. Va començar a catalogar i registrar els llibres, primer des de Barcelona, perquè no disposaven de local, i a partir del mes de setembre, des de l'espai habilitat per l'ubicació de la nova biblioteca a la planta baixa de l'Institut. La inauguració oficial no va ser fins al 21 de febrer de 1929, el Dia de la Llum. Una de les seves frases guardades va ser: com més comoditats en els vehicles de transport, més es viatja. Com més biblioteques, més les afeccions es desperten i es llegeix. Donem la benvinguda a la nova entitat germana nostra en ideal, deia Pilar Bertran. Esperem que aquesta dona sigui recordada com una pionera en la seva feina i no simplement com un carrer, o com passa amb l'il·lustre mestre anivellador Guillem Catà, que va crear la Séquia, com el nom d'un col·legi perquè no expliquem prou qui són els nostres avantpassats. Obrim la barra lliure i avui, precisament, parlant de història, contem amb en Jordi Piñero. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Ell ja va estar aquí en una altra ocasió parlant de la Seu i dels seus punts tel·lúrics, però després d'aquestes visites a la Seu n'hi ha hagut d'altres que s'han fet fa uns dies i unes altres que connectaran justament amb el terme municipal d'on és alcalde un dels nostres tertulians. Tertulians als que saludem: Josep Rafart, benvingut, Víctor Deusdat, benvingut, Oriol Ribalta, benvingut, Vicenç Mauri, benvingut, Anna Carol, benvinguda, i una salutació molt especial des d'aquí a l'amic i company Jaume Mira, que durant 20 anys està present en aquestes tertúlies i aquests dies, doncs, per situacions de salut, no pot acompanyar-nos. Bé, jo abans d'entrar a parlar amb el Jordi sí que m'agradaria parlar de que a Manresa, fins al mes de setembre, ha registrat aquest any 37 denúncies per delictes contra la llibertat sexual, dels quals 10 han estat violacions. Amb els 3 nous casos de l'últim mes, la doble violació en un pis ocupat aquest desembre i la del carrer Val, mes del novembre, ja en sumen un total de 13, a les quals se'n podrien sumar d'altres que no s'hagin fet públiques i que hagin passat durant aquesta tardor. Des del moviment feminista, perquè Manresa ha sortit com no podia ser d'altra manera, i és una cosa que jo sempre critico per aquest tema, tots els mitjans de comunicació, haguts i per haver, però des dels moviments feministes es diu que Manresa justament és una ciutat on es denuncien les violacions i les agressions sexuals, cosa que no passa en d'altres ciutats i en d'altres indrets. Però jo, per començar, com que els periodistes sempre se'ns ataca que no utilitzem bé la, podríem dir, la jerga legal, m'agradaria demanar-li al Víctor, que ell sí que ens ho pot explicar bé, quina diferència hi ha entre agressió sexual i violació, per saber com hem d'utilitzar els periodistes exactament aquesta nomenclatura. D'entrada, la crítica que es fa al Codi Penal és que tampoc ho tenen molt clar la redacció del Codi, però sí que el que és el que coneix tothom per violació és el que equival a l'agressió sexual. És quan no hi ha consentiment de la víctima perquè hi ha una amenaça, una coacció, una utilització de violència, i per tant la víctima, tot i que pot donar lloc a una situació equívoca, quan ella es nega a la pràctica sexual, penetració vaginal, penetració anal o bucal, es considera que hi ha hagut una agressió sexual directa. És a dir, per què? Perquè no hi ha consentiment i hi ha una utilització de la força. El tema de l'abús és una gradació inferior, en el sentit de que pot haver-hi un consentiment, pot haver-hi un consentiment inicial. El consentiment es debilita perquè la persona no està en condició de prestar-ho. Per tant, la persona agredida no se li ha aplicat una força directa, sinó simplement s'ha aprofitat la seva circumstància, que pot ser una embriaguesa, una situació tòxica, una droga, per abusar, perquè en aquell moment no pot prestar el consentiment. No sabem exactament si el presta o no. Evidentment, és una absència del consentiment. Llavors, es produeix un abús. Quan hi ha situacions de minoria d'edat o de discapacitat, es considera que no hi ha possibilitat, minoria d'edat, 12 anys cap enrere, es considera directament agressió sexual perquè no hi ha capacitat de prestar consentiment. En altres casos, s'examina el consentiment per determinar si hi ha hagut abús o agressió. No sé si us ha quedat molt clar, perquè sí, és el que posa explicat, ha estat molt ben explicat, sí. Això sí. Anna. No, que explicat, ho has explicat molt bé, i crec que és un greu error del sistema de justícia que aquesta llei digui això.
Primer, la cosa aquesta vegada és que nosaltres fem servir la paraula violació, és la paraula que fem servir comúment, i aquesta paraula entenc que no apareix explícitament en la legislació, no és la paraula que s'utilitza. Agressió sexual o abús. Per tant, la paraula agressió ja moltes vegades no ens agrada perquè considerem que és com més, sona poca cosa, no? Sona com a menys que la paraula violació, que ens sembla més greu. I aquí ja no ens agrada. Però sobretot, doncs, aquesta diferenciació entre l'abús i l'agressió, entre que no hi hagi hagut consentiment o que hi hagi hagut un no, doncs és complicat perquè moltes vegades, i clar, són tots aquests casos que estem veient, aquesta sentència de l'anomenada manada de Manresa i tot això, en el que, a veure, una persona, justament si està intoxicada o si no es troba bé o si no pot donar el seu consentiment, no es pot, tampoc pot negar-se, i moltes vegades també la coacció, no cal que et posi... No cal que tu diguis no si t'estan coaccionant, moltes vegades que ja et fa por fins i tot dir no. I per tant, això és una cosa que la llei no preveu, no té vista així, i és greu. Llavors jo crec que hi ha un consens social que hem de reforçar i que hem de portar a la llei, de que només sí és sí. I que només una persona, sovint una dona, però és igual, una persona que està en plenes facultats i que està bé i diu que sí, no? I fa explícit el sí, pot mantenir, no? Si pot tenir aquestes relacions sexuals. I això és, clar, aquest és un punt de la gravetat de la situació. Atenció, perquè Manresa fins al setembre fregava els 3.000 delictes penals, 2.991 en concret, un 12% més que durant el mateix tram de l'any passat, que se'n van produir 2.688. Les altres infraccions que han crescut més són els robatoris amb violència, en un 53%, i en domicilis un 20,4%. La criminalitat ha pujat a tot Catalunya, no ens pensem que només a Manresa, perquè la mitjana catalana està per sobre d'un 63,4%. Home, fa por. Sí, a veure, això és una tendència actual, la que també hi ha més denúncies i, evidentment, la criminalitat s'incrementa, i criminalitats molt específiques, aquesta de sexual té un contingut, el tema dels maltractaments també, jo crec que també s'incrementa, són els efectes crides no dels mitjans de comunicació, sinó que la gent comença a tenir consciència i denuncia més aquests fets. Tornant al tema, bueno, Manresa és una ciutat segura, comparat amb Badalona, Hospitalet, Santa Coloma o Barcelona mateixa, evidentment és una ciutat que té un nivell tolerable de delinqüència. El que passa és que aquí el ressò és més gran i que, bueno, evidentment, i l'alarma també social és més gran, com que és una ciutat que és pacífica, natural, doncs quan hi ha una sèrie de seguits de violació, l'altre dia, en un mateix dia, s'estaven jutjant, o diguem-ne, s'estaven instruint dues causes de violació el mateix dia. Per Manresa és molt, per Badalona probablement no. Per tant, hem de ser relativistes en aquest sentit. Manresa és una ciutat segura. I els jutges d'instrucció més o menys fan la seva feina molt bé, i la policia també. El problema és que de seguida salta l'alarma precisament per això, perquè és una ciutat que no acostuma a tenir una delinqüència accelerada. Sobretot el que hi ha és molt delicte contra la propietat, molt robatori. Home, sí. A nivell periodístic, que nosaltres no hi estem tan avesats, però sí que aquests dies els informatius de Canal Taronja malauradament semblen un informatiu de Telecinco, sí, sí. Perquè ahir, per exemple, al nostre informatiu hi havia 14-15 minuts sobre situacions d'aquest tipus, i en el tema de delinqüència contra la llibertat sexual a Manresa ha augmentat un 85%, mentre les denúncies per violacions han pujat durant els primers 9 mesos un 66,6%, sí. Que és molt. Vicenç. Bé, no sé massa què dir, i de vegades amb aquests temes fins i tot tinc por de dir, no? Tinc por de dir perquè doncs tinc 4 netes i doncs avui dia, segons el que dius, s'ha d'agafar tot amb pinces, no? Però jo de vegades penso que aquest tema del tema sexual, d'aquest tipus de violacions, són els danys col·laterals d'una altra activitat. I jo em penso que aquí la droga hi té molt a veure, perquè de vegades veus que s'ha produït una violació en un pis, recordo el d'allà a les Escudines, que dius, jo no hi aniria allà, aquell pis. Jo no hi aniria. Ni a sopar ni a veure'l. Jo que sóc un home de 73 anys, no? Per què s'hi va amb aquest pis? Jo em penso que no s'hi va, la que hi va, no hi va per res de tema sexual.
Però no saben les circumstàncies en les que ha arribat al pis. I això que, tampoc... Què l'ha portat a pujar al pis? No. Les agressions sexuals es produeixen en diferents llocs. La droga és un element que sí que connecta amb el tema. La droga i també la pornografia, per exemple. El tema i l'alcohol, suposo. I l'alcohol. El tema de la pornografia de que la gent jove comença a consumir d'una manera molt, molt, molt aviat des del punt de vista de l'edat, doncs que genera també el fet de que la dona es cosifica, es converteix en un element utilitzable, la relació sexual grupal també s'exhibeix molt i té molta tirada i provoca l'efecte manada, l'efecte de sexe en grup, etc, etc. Mentre hi hagi consentiment no hi ha res, és una pràctica, etc, etc, però la gent el que fa és que en comptes de fantasejar i punto, vol realitzar i donar lloc a la fantasia sexual que ha vist en una exposició pornogràfica. I no m'hi fico amb el porno estrictament, m'hi fico en tots els reclams sexuals que hi ha dintre de la societat. El fet de que la dona s'utilitzi també com a mecanisme de publicitari, etc, etc, genera una tendència, bueno, es pot fer de tot, no? Sí. Hi ha una manca de respecte i, per tant, és un problema educacional, com sempre, però, a més, ara ja no és una qüestió d'alcohol, de droga, de provocació, no, simplement que és una tendència que es vol materialitzar a la societat, unes fantasies, unes pel·lícules, se connecta sobretot també molt sexe i violència, i tot això genera una pràctica abusiva del tema. Abusiva vol dir que s'incrementa l'efecte criminalització, Després, el tema és que se denuncia més que abans, que també ho sabem, perquè el tema de les agressions sexuals i els estupres aquests de prevaliment en l'àmbit laboral o en l'educació, etcètera, això no es veia abans tant, però ara, evidentment, hi ha un moviment feminista que està, no obligant, sinó que està fomentant la necessitat de denunciar. Ara hi ha més llum i taquígrafs, hi ha més premsa que, evidentment, ho treu a la llum amb una vocació de pedagògica també social, no? I és molt important això. Abans no denunciava, la gent callava, passava a la família ho amagava, ara no. Jo ni a casa no ho deia. El problema és que no totes les agressions sexuals són agressions sexuals. És a dir, hi ha un factor també de predisposició a actes sexuals grupals que després es torcen i provoca que, i no estem parlant d'un alt percentatge, però també n'hi ha d'acusacions i denúncies que no són reals. Perquè tot comença, no sabem com parar-ho, la gent és molt jove, la gent està també dintre de l'àmbit d'haver fumat o haver begut, i aquí tenim el problema dels juristes, el problema dels judicis és a on arriba el consentiment. Llavors la típica pregunta, ell es va defensar, no es va defensar, va demanar auxili, no es va demanar auxili, a on arriba el seu consentiment, podia prestar-lo, no podia prestar-lo, és un tema molt complex que, bueno, que barreja totes aquestes qüestions. Jo ho poso sobre la taula perquè Oriol. Considereu. També crec que el fet del lloc on puguin passar aquests fets delictius i el motiu pel qual la persona, la víctima, hi hagi arribat no és un motiu de pes, no, per justificar en el sentit de que tu et pots trobar en un lloc, en una situació per mil i un motius, i hi ha persones que poder, en zones on es donen aquests delictes, ells hi viuen o hi tenen amistats o coneixences, diguem, no? Llavors jo penso que el que és important posar el focus en el fet de que hagin sortit més casos, en el sentit de que s'expliqui més, diguem, o sigui que es perdi la por, perquè hi ha un sistema darrere que t'apreta perquè diguis, que les víctimes diguin no, no direm el que ens ha passat, la violació, però a més també hi ha una justificació, i enllaço amb el que dèiem a la passada tertúlia, de tenir referents, no?, que t'incitin a això. Perquè llavors, que ho comentàvem l'altre dia precisament, justifiquen certes accions i les incrementen, no? I per tant, aquí el moviment feminista, que ara veiem que està en auge arreu del món, diria, no? Amb aquesta nova... amb la cançó que ha sortit, que ara no recordo sí, el nom, no? Però que la vaig trobar, quan la vaig veure per primer cop, la vaig trobar molt, molt encertada, perquè enganxa, diguem, en el sentit, o sigui, que et marca. Llavors això, jo penso que és una cosa positiva, no?, per contrarrestar aquesta justificació per una altra banda. És evident que, i entenc que pels professionals del tema ha d'anar sortint, no?, però també hauríem de trobar les eines, no?, per poder ajudar més, per no, per no,
per quan ets una víctima, que no se't qüestioni el fet de ser víctima, no? Això tant el sistema judicial i les administracions, no sé fins a quin punt hi podrien arribar en aquest àmbit, jo m'abstenc de comentaris, diguem, per tal de poder fer un acompanyament, perquè el xoc no només físic, sinó psicològic que hi ha, el físic pot ser que te'n recuperis amb un temps, sigui quin sigui, però el psicològic pot ser que et duri tota la vida, probablement et pot durar tota la vida, no? En qualsevol cas s'han de trobar les eines perquè la víctima no se senti qüestionada com a tal, entenc. El qüestionament és necessari, és a dir, perquè hi ha un estat de dret i la persona acusada també té dret a que el jutge indagui de com es van produir les circumstàncies. El problema és que realment és molt desagradable aquest tipus de delictes, quan et toquen és complicat, et sap greu tot. Et sap greu el fet de que s'hagi produït, tu estàs defensant potser la persona que és l'agressor i consideres que és una persona que en aquell moment havia ingerit molt alcohol i que tampoc sabia gaire bé què es feia, va plear violència innecessàriament, però la noia, potser si és menor, l'has d'anar interrogant amb molta delicadesa, perquè tu saps que és que reproduir això davant d'un jutjat, que potser et trobes un jutge, dos advocats i dos més, doncs, i fiscal, doncs evidentment això és un tràngol importantíssim. Clar. I és molt dur. Josep. Indubtablement, vull dir, tots aquests casos són preocupants, vull dir, que la societat actual, el que deies de Manresa, doncs s'ha donat això, tal. Clar, vivim en una societat que cada cop vol ser més transparent, i una de les coses que és més transparent és, per exemple, amb aquest tipus de denúncia, degut a moviments socials, moviments feministes també, però jo... potser no sé si ens hem de preguntar o no sé si és bo o dolent el fet de dir realment ara n'hi ha molt més que abans, o és que abans quedava més o menys diluït, es diluïa, la gent s'ho empassava com podia, perquè clar, sí que hi ha causes potser que són més de dir, no sé, l'accés a la droga, l'accés a la pornografia, etcètera, per part de la gent jove i tal, són causes, però abans que es vivia al marge, vull dir, abans la societat era, amb això, diguem, més pura, més puritana. Abans quan? Perquè si parles, per exemple, de l'any 75 cap avall, les causes són molt clares. Una societat reprimida en quant al sexe i molt masclista, amb la qual la dona quedava en una situació d'indefensió bastant potent. No, d'acord, quedava en una situació, sí, i ara pues, té aquesta situació... Bueno, ara hem passat a l'altra banda. Sí, l'ha passat a l'altra banda, és a dir, aquests casos donen molt més ara que abans, jo la pregunta que em fa, no ho sé. Han existit sempre, s'han tractat molt malament per part de la jurisprudència durant molts anys. Recordeu-vos la sentència de la Minifalda. L'alarma és motiu per dir, realment estem en una situació molt alarmant, molt problema, anem molt malament, o és que aquests casos han existit sempre i potser abans era pitjor perquè se'ls havia de menjar un com podia... Sí. Se'ls havia de tragar com podia i la persona quedava assenyalada en molts casos per tota la vida. I culpabilitzaves la dona perquè culpabilitzada, estava sobre en el lloc que no havia d'estar, provocativa, no sé què, la culpa poder era teva, podies haver marxat abans. Clar, tot això són retrets que la família moltes vegades fan inconscientment, Però abans era el retret normal, aquest. Sí. En qualsevol cas serà una temàtica que se'n seguirà parlant. Exacte, perquè doncs avui hi ha l'alcalde amb el conseller Buch, que tenen una reunió important. De seguretat, no? Sí, de seguretat, i aquests dies doncs serà una temàtica que, dissortadament i malauradament, Manresa tornarà a estar als mitjans per aquesta notícia, que és una gota d'aigua dels molts casos de violacions que pateixen no només dones, sinó també homes també, sí. I també nens i també adolescents, i moltes vegades, i això ja és el més terrible de tot, del seu propi àmbit familiar i d'amistats, que això ja, i després ja no cal que parlem de tot el que passa arreu del món, aquí no estem ja per parlar-ne en aquests moments, però sí que el que s'està produint sobretot en els camps de refugiats, que sabeu que ja comença a ser el més denigrant que pot existir. Volem parlar amb el Jordi perquè li vaig dir que em feia il·lusió que tornés a venir aquí a la tertúlia i va acceptar la invitació, perquè això del tema dels punts telúrics és una qüestió que últimament, jo no sé si és perquè conec el Jordi, però ho veig a moltes revistes o a molts diaris, i diuen, sí, perquè, clar, punts telúrics i aquest lloc i aquell altre. Jo m'agradaria que, Jordi, comencem per aquí. Què és un indret telúric, un lloc telúric, un punt telúric? Què vol dir exactament?
Bueno, és una mica difícil d'explicar perquè no, és, el terme ja és una mica metafòric, perquè és, són qüestions que han quedat al marge del que és el coneixement tradicional i acadèmic més convencional, que ha apartat tot el, o, moltes qüestions que no eren tangibles que no eren, o que eren difícils d'explicar, però que han existit sempre. I, clar, de fet, punt tel·lúric no vol dir res, perquè tel·lúric vol dir de la Terra, i de la Terra ho és tot, no? Però ens referim, quan parlem d'un lloc tel·lúric, un lloc que té un corrent tel·lúric especial, una força tel·lúrica especial. Podríem fer-ho, per fer una comparació amb el cos humà. El cos humà, hi ha uns meridians, uns xakras, que segons la medicina xinesa i oriental estan perfectament coneguts i definits, però en canvi la medicina occidental, oficial, no existeixen. No? Si tu parles d'acupuntura, això no existeix. No? En canvi, sabem que existeixen aquests punts, que no deixa de ser una manifestació energètica més subtil del que és més físic i que, per tant, és més difícil de mesurar, no? Perquè, de vegades, és tan subtil que sí que es pot mesurar amb aparells elèctrics, són camps electromagnètics, però que són molt difícils de mesurar, no? Llavors, moltes vegades això no s'han tingut en compte. Llavors, el que correspondria a aquests punts d'acupuntura, aquests xakras, que són nodes energètics que tenim en el cos, que són difícils de... que són difícils amb els instruments convencionals. Doncs és el mateix amb la Terra, té els seus xakras, els seus corrents energètics, les seves línies energètiques, llavors hi ha uns punts, uns vòrtexs que tenen una energia més intensa. I normalment en aquests punts són llocs on s'hi emplacen molts llocs sagrats, o sigui, esglésies, temples, de totes les tradicions han tingut aquest coneixement. Aquest coneixement des de... Això vol dir que a l'antiguitat sabien que existien. Estaven més connectats amb aquest camp subtil, no tan racional, sinó subtil, que es pot percebre amb els sentits, però que és difícil de percebre i que es pot mesurar amb aparells, però és molt difícil perquè tot el que és el... Sí que genera un camp electromagnètic que es pot mesurar amb aparells, però és molt subtil, i llavors hi ha altres plans més etèries que, de moment, on no es poden mesurar, és molt més difícil. Vosaltres heu fet, vas fer, Jordi, visites a la Seu de Manresa, és un d'aquests punts? Sí, la Seu de Manresa és un d'aquests punts, perquè estàvem parlant de llocs tel·lúrics, o sigui, llocs amb una... a part de que sigués construït res, ja tenen una força especial, no? Com pot ser el cos, no? Doncs hi ha llocs que tenen aquesta força més intensa. Però llavors, si es fa una construcció, un temple, el que fa és augmentar aquesta força i canalitzar-la, donar-li un sentit, amb el ritual i la part més espiritual. La part arquitectònica, bueno, aquí intervenen moltes qüestions. La part arquitectònica, la forma, el ritual i tot el que s'hi produeix allà a sobre, no? S'interactua amb aquests punts, que són naturals, diguéssim. I això és per aconseguir alguna cosa en especial? Sí, bueno, evidentment, clar, són llocs sagrats, són llocs on hi ha la possibilitat de que hi hagi una comunicació amb la divinitat, amb la part espiritual, són llocs més aptes o pensats per potenciar o per facilitar aquesta part espiritual que els homes tenim, i les dones, els humans... I, per tant, es busquen llocs específics i s'adequen aquests llocs amb una arquitectura també especial i amb uns rituals, etcètera, no? O sigui, Montserrat seria un altre punt? Montserrat, evidentment, és un dels que s'anomenen... Abans, fent la comparació amb els xakras del cos, serien dels xakras de la Terra. De fet, s'ha comparat cada continent amb un xakra, i a Europa li correspondria el xakra del cor. I hi ha un autor que es diu Robert Kuhn que assenyala tres vòrtexs importants a Europa, que un és Glastonbury, a Anglaterra, Berlín i Montserrat, com a tres nodes d'aquest xakra del cor, un dels xakres de la Terra, no? I Montserrat, evidentment, és un lloc, és el lloc sagrat, o la muntanya sagrada més important de Catalunya, segur, i d'unes de... seria un xakra de la Terra, no? Josep. És evident. No. Tu parlaves de forces electromagnètiques, però clar, això fa 2.000 anys aquest concepte no existia. No. En canvi, aquests llocs ja d'alguna manera, diguem, eren escollits. Eren no sabia ni que era l'electricitat ni l'electromagnetisme, però... Exacte. Perquè són... ells
estaven més connectats amb el seu cos i amb les sensacions i amb aquests plans superiors, plans astrals i això. I nosaltres ens hem desconnectat des de fa uns quants, bueno, ja fa bastants anys, no? Perquè fins a això, fins a l'època medieval, encara hi havia bastanta connexió, tot i que l'Església ha tingut una relació ambigua amb aquests camps més esotèrics, però eren, es practicaven. Per exemple, comentàvem l'altra vegada que a la Seu de Manresa hi ha un pou que ara no es pot veure perquè és un pou sota l'altar que el mestre d'obres que ho va fer, o sigui, el Berenguer de Montagut, ho va fer amb la intenció de captar aquesta forma, no té cap altra intenció. No? O sigui que els mestres d'obra que treballaven tenien molt clar aquestes qüestions. El que passa és que no eren molt explícites perquè s'aprenien, no quedaven per escrit. No hi havia, tampoc hi havia plànols ni gran cosa, no? Però són coneixements que s'aprenien amb la tradició oral i a través d'iniciació dintre dels gremis i això, que després va passar a la maçoneria, etc. No? És que, a més a més, hi ha una cosa... Sí, sí. Perquè... Però hi ha una cosa que és molt curiosa, perquè, clar, arriba la... O sigui, les societats estan connectades amb la Terra, ja sigui, doncs, els musulmans, els romans, els fenicis, sí, que n'hem tingut, tots pobles... de tot tipus. Arriba l'edat mitjana, aquí es talla tot perquè arriba l'església, però resulta que les esglésies es fan a sobre de temples que hi ha hagut. La mezquita de Córdoba sí. Està feta a sobre d'una mezquita, i abans hi havia hagut un temple romà. La Seu de Manresa no sé què hi havia hagut abans, però segurament també hi havia hagut algun temple. Un poblat romà i probablement també un santuari d'època ibèrica i romana. Per tant, ho tapen... L'estructura sobre roca és molt ibèrica. Sí, hi havia, totes les sí, hi havia un poblat ibèric, va ser que en construir la Seu es va derruir el que hi havia sota i no se sap... Bueno, sí que se sap que hi havia un poblat i un lloc. Una fortificació, diguéssim. Això té a veure amb les creences, no? El fet de que nosaltres també utilitzem, o l'Església Catòlica ha, diguem-ne... ha aprofitat creences anteriors romanes. O sigui, ho ha capat tot, sí, sí. Però ho ha canviat, és el mateix. Bueno, el fet del naixement del sol i el Nadal. El solstici d'estiu, el solstici d'hivern. Sí, de fet, la religió cristiana és una religió molt solar i que ve de tradició de la religió mitraica, que era anterior, mitraisme. I del Nadal i tot això. El que passa és que sí que és veritat que amb el cristianisme va canviar, però no es va acabar. Es va acabar això més tard, perquè el cristianisme el que va fer va ser adaptar, com dèieu, tradicions paganes, romanes i més anteriors de prehistòriques, les va adaptar moltes vegades i va tenir una relació ambigua amb aquests llocs, perquè molts mestres d'obra continuaven fent servir amb aquestes tècniques perquè eren tècniques ancestrals. I això es va anar perdent més tard, es va anar perdent de cara al Renaixement i amb el racionalisme i al segle XVII, sobretot, per exemple, que és l'època de la cacera de les bruixes, que hi ha aquí una contradicció, que és que la part més racional acaba matant a la part intuïtiva. I això m'agradaria lligar-ho una mica amb el que parlàvem abans de la sexualitat, perquè la visita aquesta que vaig fer, que em comentaves, bueno, per la qual em vas convidar, que és la de Maria Magdalena, d'una església que es diu de Santa Magdalena, que hi ha a Talamanca. I això està molt relacionat amb el tema de Maria Magdalena com un dels arquetips de la sexualitat o de la sacralitat femenina, molt lligada amb la sexualitat i amb els temes femenins. No? I això és el que... I tot això que estàvem comentant ara, aquests canvis que hi ha hagut, està molt lligat amb això, no? Perquè hi ha hagut molts anys de domini patriarcal de la part masculina, tant en l'espiritualitat, que la religió cristiana i totes les religions monoteístes són molt masculines, i s'ha deixat de banda la religiositat femenina, que era més lligada a la prehistòria, aquestes tradicions més anteriors de pobles més antics, que estaven més lligats a la terra, a les sensacions, al cos, i que, per tant, tenien aquest lligam directe. Tot això sí que s'ha anat perdent amb la tradició cristiana, però també de tota l'evolució de la societat cap a una societat més racional i un pensament més racional i científic, que ha arraconat tot el que no es pot demostrar d'aquesta part més intuïtiva, que és el que representa, per exemple, la figura de Maria Magdalena, no? Com a contrapart que seria de Jesús. Hi ha aquestes dues parts sempre, la part masculina i femenina, hi ha d'haver un equilibri. I durant més de 2.000 anys hi ha hagut un predomini d'aquesta part masculina. No? Ara el que hi ha és el reequilibri per tornar al que ha de ser, no? Que és les dues parts, i per tant hi ha hagut un progrés molt important del feminisme o d'aquestes tradicions més lligades a la feminitat, i això ha provocat una reacció masculina d'una part
d'una part que no s'ha adaptat, no? I per tant, quan parlem de tots aquests problemes, jo crec que és això, és aquesta reacció, perquè hi ha hagut un progrés real de les dones, que és evident, i això ens demostra que hi ha aquest que és imparable. I ara el que veiem són aquestes reaccions, que és com... Els reis destronats. La resta, no? Sí, les fuetades últimes, sí. Fins que arribem a un lloc que és cap on hem d'anar, no? Que és cap on estem anant, no? Però, evidentment, clar, els canvis són difícils i per tant, hi ha aquestes resistències, no? Recordem que Jesús, segons l'Evangeli, es va aparèixer en primer lloc a les dones. No sé si és que els homes s'haguessin espantat o què hagués passat. A Maria Magdalena, concretament. A Maria Magdalena, en concret. Sí. Per tant, això va ser el primer moment. I que després semblava, doncs, que havia de ser la seva seguidora. Però jo crec que quan arriba Sant Pau, bueno, Pau, Pablo de Tarso, aquí s'acaba tot i llavors ja aquí manen els homes i s'ha acabat el tema de les dones. Fixeu-vos que fins i tot, i ara se n'està parlant molt darrerament, ara que es parla tant de la Manresa Ignasiana cap al 2022, que la Companyia de Jesús no té, no hi ha monges, les Íñigues les van fer desaparèixer. I ara han sortit llibres que parlen de que Ignasi de Loyola tenia, doncs, els jesuïtes i tenia les Íñigues. Bueno, hi havia aquesta dona, em sembla que era la Isabel Roser, una d'aquestes Íñigues, sembla que era aquesta la Isabel Roser, que tenia intenció de fer una branca femenina. Exacte. Com existeix amb altres ordes. Amb els carmelites, els dominics, etcètera. Però pel que sembla, Sant Ignasi, que tenia una sensibilitat amb les dones, perquè tenia molta relació amb les dones, i va semblar, pel que sigui, que no sé per què, i va quedar fora, no? Però bé. No, però que és interessant que ho lliguessis, perquè jo estava pensant sovint això, no? Com històricament el patriarcat ha anat cap a... ha vinculat l'home amb la racionalitat i la dona amb l'espiritualitat, o les coses més... Amb la intuïció, amb el cos, amb l'emoció, amb la part emocional. Les coses menys palpables, potser, i que això passa en... això amb la religió o l'espiritualitat, però passen moltes coses, amb la medicina. No? Amb la medicina. A veure, pensar, amb el fet, per exemple, de ser mare, amb els naixements, les lactàncies, la cura del nadó, és una cosa en la que durant uns anys, i per exemple, no anem tan enllà, la generació de la gent que tenim la meva edat o una mica més gran, les nostres mares els hi van haver a dir, no? Els metges van manar en els seus embarassos, van manar en els seus parts, van manar en la criança dels petits, i van menystenir el coneixement de les àvies, el coneixement de les dones, que anava passant en tradició oral. Moltes vegades no podien justificar científicament, no podien justificar per què els nens els hi fèiem això, per què els tractàvem així. Relegar, Però elles ho sabien, perquè, i al final les cases de bruixes tenen a veure amb això, totalment. Amb un coneixement... també de les guaridores, per exemple, que sabien guarir malalties i tampoc et podien explicar, no podien fer un tractat de medicina perquè ho feien d'una determinada manera, però un coneixement sovint transmès en les dones i que aquí l'Església i el poder patriarcal en general va tallar i ha anat... Sí, sí, sí. I que aquest coneixement a vegades l'adaptaven també a la religió catòlica. La dèiem, explicaven que, doncs, remeieres que feien herbes i les trinxaven i tot això, i deien, bueno, i quant de temps s'ha d'esperar a que aquesta substància o aquesta crema o aquesta pòcima, per dir-ho d'alguna manera, faci el seu efecte. I aquelles dones deien, sí, reses quatre parenostres i quatre avemaries i ja estarà. I no és perquè ho resessin, és perquè era el temps que es necessitava. En lloc de dir, estigues 5 minuts, doncs d'aquesta manera era més fàcil. Jo crec que tampoc, perquè estigues 5 minuts és la part racional masculina que diu, això poses aquest producte i el res, i afegeix una part espiritual, que és la intenció, que tu pots resar a la Mare de Déu, o pots resar a Maria Magdalena, o pots resar a la deessa Àrtemis. Vale. Però que ja estàs posant un component que vol dir que a la part emocional, de la part química, que també hi és, hi ha la part intangible, que és la que aporta aquesta... Es deia molt quan es preparava algun remei d'aquest tipus i això, 9 dies a sol i a serena. O sigui, això, i no hi havia neveres, evidentment, ni si n'hi havia eren d'aquelles de gel, i es feia la barreja que es feia i es deixava a l'ampit de la finestra, i es deia, vaja, la meva iaia ho havia dit moltes vegades, 9 dies a sol i a serena.
Jordi, explica-li una miqueta a l'Oriol, l'alcalde de Sallent, aquesta visita que teniu preparada per d'aquí a poc. Sí, és una visita que feia molt temps amb el parc de la Séquia, que m'hi havien demanat perquè havia col·laborat amb el parc de la Séquia, i llavors de fer una visita una mica diferent en aquest sentit, de més amb aquesta perspectiva de lloc tel·lúric i sagrat, i de nou paradigma i de simbolisme, què podem fer a la Séquia, no? Perquè, bueno, la Séquia està molt treballada i la coneixem molt des del punt de vista tècnic, sabem que és una gran obra d'enginyeria, que, bueno, tot això ja ho sabem, que és veritat, però també no és menys important que està lligada al símbol, al mite de Manresa per excel·lència, no? Que és el miracle de la llum, el conflicte amb el Misba i el miracle de la llum, no? I això, que sí que és conegut i que hi ha a la Fira de l'Aixat i la Festa de la Llum, té un component simbòlic i esotèric, que és el que miraria de recuperar amb aquesta visita que es farà cap al 21 de febrer, coincidint amb la llum. No? Farem una visita a Santa Anna de Claret i la zona fins a Santa Magdalena, precisament Santa Magdalena, també, que és una altra Magdalena de Belllloc, que és a Sallent, que per ser la Santa Magdalena de Belllloc, a l'Església Antiga, és el lloc on es va arribar a l'acord de la concòrdia final de la Séquia, el pacte del conflicte amb la Séquia, que es va signar a Vic, però el lloc on es van reunir el representant del bisbe i els representants de Manresa per posar les condicions del pacte va ser l'Església de Santa Magdalena de Belllloc, que és a Sallent. Bisbe, aquí hi havia el Miquel de Ricomà, de bisbe, ja no... Sí, exacte. Però que és un lloc també que hi havia tradició de bruixeria, Santa Magdalena, perquè Magdalena està lligada amb aquesta tradició. I on està? On està aquesta església? Com s'hi pot arribar? Bueno, és el que comentava abans el Jordi. N'hi ha dues. Bueno, l'estiu no s'hi pot accedir perquè està molt a prop de la Séquia, a prop del Mas Tarradellas, i entre el Mas Tarradellas i Mas Martorell, diguem, i si arriba per la... no sé quina sortida és. Des de Manresa pots incorporar-te per anar cap a... Des de la Sala, bueno, està allà a prop de la Sala, si segueixes... Sí, exacte, si entres pel camí de la Sala hi ha un camí de terra. Vas allà, llavors vas seguint la Séquia i aquesta església, que hi ha una de nova, aquesta que està al mig del camp, i l'antiga, que és al costat del Mas Martorell, que està inaccessible, que és allà on es va firmar aquesta cosa. Aquesta no l'he vista. Sí, bueno, aquesta està en molt males condicions. Sí, l'altra es veu, perquè tan sols passejant. Llavors volem fer una visita en aquest recorregut i explicar aquests temes més simbòlics, perquè, clar, el miracle de la llum es va repetint, però és el mite el gran mite de Manresa, que explica la prosperitat de la ciutat en els temps antics, el per què, no? En termes simbòlics, no? I que ens parla dels quatre elements. Tenim l'element... aquí hi ha l'aigua, la terra, l'aire i el foc, no? L'aigua és evident que és la Séquia. Però l'aigua la vam portar perquè la terra hi havia sequera, no? Ja tenim l'element terra. L'element terra representa la pagesia, però també la ciutat de Manresa, que és el que es vol beneficiar d'aquesta aigua que ve, no? El conflicte és amb el bisbe. El bisbe representa l'aire. L'aire és el pensament. El pensament, en cas del bisbe, el pensament enquilosat del bisbe, que no deixa passar l'aigua, però també es pot interpretar com el pensament enquilosat de Manresa, no? Quan la ciutat està enquilosada, no? Aleshores, fins que no es desfà aquest conflicte, no pot arribar l'aigua que és font de vida, que és font de prosperitat, perquè flueixi l'aigua, que és la que arregla la terra i que porta la prosperitat. Però perquè arribi l'aigua fa falta un quart element, que és la llum, que la llum és el foc. És aquest quart element, que és aquest element més espiritual que desencalla aquest conflicte entre la terra i l'aire, no? Perquè pugui arribar l'aigua. Així és com jo interpreto en termes més arquetípics i simbòlics la llegenda o la tradició del miracle de la llum, no? Aquest conflicte arquetípic en aquests quatre misteris. Sí, ja sé que em volen dir misteri perquè miracle queda molt a missa, però, bueno, és igual. És una... Miracle és el que no... Per mi és un mite. És un mite com les ciutats antigues tenien els seus mites fundacionals de Roma, Ròmul i Rem, i que t'expliquen en termes simbòlics quins són els temes amb què se sent identificat una ciutat. Doncs aquí a Manresa, un dels temes importants és aquest, és el de la llum, que està vinculat amb l'aigua i la terra, és la llum i l'aigua, no? I la llum ens vincula amb Montserrat, perquè la llum venia de Montserrat, segons la tradició afegida posteriorment, però la llum és important.
Jo no, això de Santana no, no... La primera notícia, mira que acostumo a dir que em conec tot, Santa tota la llegenda de la llum i no, això no ho sabia. Santana, comencem amb l'itinerari. I per què es va fer Sallent i no es va fer Manresa, signe la Concòrdia? No, això era perquè el conflicte, com que era Sallent, allà... Ah, sí, clar. I antigament... Antigament, com que Sant Fruitós encara estava, era part del terme de Manresa, allà era el límit entre el terme de Sallent i de Manresa. Llavors van trobar un lloc que era alt, i que es veia la seca allà, perquè van fer com una visita d'obres i van dir... Bueno, alt a Mas Martorell. A Mas Martorell, alt, diguem, a l'antiga, no? No, a l'església de Santa Magdalena de Belllloc, antiga, és una mica més alta que la que es fa de baix. Al costat del... Al costat del Mas Martorell. Llavors, des d'allà devien tenir bones vistes i devien dir, bueno, va, això... Llavors, va fer unes compensacions amb un... Ara me'n recordo, hi va haver una compensació econòmica i van donar, llavors va firmar el tractat aquest. La Concòrdia. La Concòrdia. Molt bé. Ara que deies Sant Fruitós, el tema de que ens emportéssim els cossos sants de Sant Fruitós, això és veritat? Sí, clar que és veritat. Hi va haver el permís del delegat del Papa, del delegat papal, que va donar el permís, i llavors diuen que els van rebre pedrades i tot això, no? I aquí s'explica de Manresa, hi ha altres pillos i gormans i tot això. Que robeu els cossos sants. Sí, el que jo no sé és què hi feien aquelles relíquies de tres sants importants allà a Sant Fruitós, no? Segons la tradició, també, aquestes relíquies venien de... Quan hi va haver la invasió musulmana, que eren a Tarragona, llavors ho van anar retirant tot cap al nord. Llavors inclús van arribar fins a Itàlia, Sant Fructuós d'Itàlia. I aleshores retornaven amb una comitiva, retornaven que havien de tornar fins a Tarragona. I diuen que es van quedar allà. Llavors es van quedar allà perquè el que portava la comitiva tal va estar malalt o va entrar un problema i es van quedar allí a Sant Fruitós. És el que diu una tradició, va ser que no és una tradició molt fiable perquè... té punts de dubte, però és interessant, perquè Sant Fruitós és una església molt petita, i dius, i com és que es van... Jo et dic el que diu la llegenda. Era frontera a l'època, entenc, i llavors... Sí, la frontera estava al Cardener. Sí, era una mica més avall, es van quedar allí, i aleshores va ser quan Manresa, al moment de fer la seu, com que com a seu havia de tenir realment un pes específic i unes relíquies fortes per ser una seu, i una seu episcopal, que és el que aspirava a Manresa, aquestes relíquies no existien, més que a Sant Fruitós. I aleshores, doncs, va ser així, tot allò, van anar a buscar-les, i va haver pedrades i tot. Sí. Clar, perquè una església sense relíquies no era una església com Déu mana, per dir-ho d'alguna manera. Perquè tu te vas al sud d'Itàlia, i és que és al·lucinant, perquè a cada poble hi ha relíquies d'algú. Semblava que les col·leccionaven, i llavors ens van explicar, si és que és cert, que quan anaven a Terra Santa els senyors... pagaven el viatge als que anaven a Terra Santa i els deien, però si vas allà, doncs porten sobretot la Vera Cruz famosa, que em sembla que si haguéssim d'ajuntar tots els trossos de Vera Cruz faríem la creu més gran del món. I llavors, quan tornaven, doncs portaven allò, que vés a saber si és o no és. I el sud d'Itàlia està ple, cada església hi ha una relíquia. Sí, evidentment, llavors hi va haver un punt que hi havia un comerç de relíquies que ja no saps... Hi havia comerç de relíquies? Bueno, un comerç, sí, es pagaven i et donaven un certificat d'allò, però que ja no et podies fiar de res, no? Perquè hi havia un comerç, no sé si dir-ne mercat negre o com se n'hauria de dir. El que passa és que de vegades ens perdem en l'anècdota, això és veritat que va ser així, però no veiem també el sentit originari de per què valoram aquestes relíquies, no? I és que una relíquia és una part d'un sant, o sigui, una persona que ha arribat a un nivell de perfecció espiritual superior i la resta del seu cos emeten una vibració, una freqüència que es manté. Llavors, per això, volien agafar una part d'aquest cos perquè era una manera com de mantenir o d'entrar en contacte amb... És com tenir una part d'un sant, una cosa que t'ajudava, a tu per analogia, acostar-te a aquella persona, que aquest era el sentit originari. Que també pot ser una reminiscència del sentit fetichista, animista, politeista, del que hi havia. El que passa és que la part màgica, que és aquesta part intuïtiva que dèiem, existeix. Això et dic, en el fons està lligat amb tot el que estàs explicant tu. Exacte, sí.
possiblement, potser moltes vegades tenien la força, però clar, les falses relíquies també tenien la mateixa força que les verdaderes relíquies. Bueno, arriba a un punt que igual la creença dona força a allò, no? Però... L'efecte placebo de, no? Sí, això existeix, però també hem de pensar que l'original, o sigui, si estàs davant d'un Picasso original i una còpia, igual t'emociona, però que l'original és l'original, és el que té força, no? Mm. Una pregunta, dues preguntes. Una, podríem dir que les relíquies més importants que hi ha a la Catalunya central és el dit incorrupte de Sant Ramon? Ara m'has fet una pregunta que... Amb això t'he de dir que... Perquè clar, tu vas a Sant Ramon i aquella catxo església enorme i llavors a dintre ja, diu, no, és que aquí hi ha el dit incorrupte de... Sí, no sé, aquest cas... No? Ah, bueno, i vosaltres... Això és un sentit també de cohesió, no? Anava a reclusiar dels de Sant Valentí, suposo que a cada poble, això ja és una mica, cada poble dirà que les seves són les més importants. Si és a Llina Cabrianes, concretament hi ha l'església, hi ha la parròquia de Sant Ramon de Penyafort. Però no hi ha les relíquies. No. Sant Raimon de Penyafort. No les hem trobat, almenys. Patró. Però dels advocats. Perquè dic Sant Raimon, jo vull dir Sant Ramon Nonat. Nonat. Ah, sí. El del poble de Sant Ramon. És el de València i el Nonat és el que hi ha cap a... El poble de Sant Ramon. Sí, que és allà un santuari tan interessant. Que és un santuari molt gran i que hi ha el dit de Sant Ramon. Això és una cosa que volia demanar. I l'altra cosa que volia demanar, ja que parla bastant de Maria Magdalena... tens alguna opinió del tema que s'ha parlat molt de que Santa Maria Magdalena, bueno, Maria Magdalena va acabar vivint a la terra dels càtars i que va viure amb Jesús i que vivia amb Jesús i que allà també és una zona amb punts tel·lúrics? Què en penses d'això? Sí, bueno, a veure, aquí és difícil d'explicar exactament, és difícil d'explicar què va passar històricament, perquè hi ha aquí la versió oficial no és aquesta, sinó que és una llegenda de que va marxar i va arribar a Provença, llavors allà hauria anat en una cova, i hauria estat fent penitència en una cova, llavors aquí hi ha tota la tradició de la ruta de Maria Magdalena, de René Chateau i tot això, no? Que és una llegenda i una tradició, que no té, segons els historiadors, no té validesa, però sí que hi ha molts mèdiums, molta gent que analitza, que jo tinc en compte aquestes fonts també, no perquè me les cregui, perquè ho diguin, però sí que hi ha molta gent que parla d'això i que aporta informació sobre aquests punts. Aleshores, és difícil saber històricament aquestes qüestions, com abans parlàvem amb el de Sant Fruitós. Sant Fruitós, etcètera, què és el que va passar, però de vegades... és interessant veure des del punt de vista més arquetípic, no? Què és el que et diu aquestes llegendes i aquestes tradicions. I llavors, el que sí que hi ha documentat en aquesta zona de Provença, moltes tradicions lligades a aquesta llegenda de Maria Magdalena, de la Sagrada Femenina. Hi ha un poble que es diu Santes Maries del Mar, que segons la tradició allà hi van anar també les Tres Maries. Hi ha moltes qüestions i hi ha qui diu que en aquesta zona, antigament, abans del cristianisme, i era un lloc de culte de la deessa mare, no? Un dels punts d'Europa més arrelat amb aquest culte, no? Doncs Jordi, moltes gràcies. Hem d'acabar. Continuem, si voleu, després d'acabar. Gràcies per ser avui a la tertúlia. Interessant el que ens has explicat de Talamanca. També ara aquesta visita a Sallent, en el lloc on es va signar la Concòrdia. Gràcies per ser... No, signar la Concòrdia no, eh? Arribar al pacte... Arribar al pacte, això. Que després va signar Vic. Ah, exacte, que es va signar Vic. Faltaria més. No. On es va decidir? Gràcies per ser avui a la tertúlia. Gràcies a tots. Fira de Santa Llúcia a Manresa, Fira de Santa Llúcia a Sant Joan, a diferents punts. A Sallent, diumenge. També Fira de Santa Llúcia. Us esperem dilluns a la tertúlia. Adéu-siau.